algun moment els catalans i catalanes ens havien de plantar i per això contemplem el 27S com l'inici d'una nova etapa. I per això Esquerra i Convergència Democràtica de Catalunya i Unió presentem aquesta moció d'incorporació a l'AMI, perquè entenem que l'ingrés a l'AMI ens pot ajudar a construir un nou país, apropant els ajuntaments l'administració més propera al ciutadà.